Doncs les ciutats i les regions de, del conjunt d'Europa tenim el deure no, d'aixecar la veu, de fer una crida a la fraternitat, de fer una crida a, a la solidaritat i que aquesta crida sigui una crida no només institucional, sinó que impliqui el conjunt de les societats civils europees. És una tasca que tenim com a, com a societats a tot Europa. És el futur mateix d'Europa el que està en joc.